Alerte, la Terre a disparu. En te sauvant la vie en 912, j'ai changé le passé. J'ai probablement provoqué la disparition de la Terre. Ce qui signifie que nous sommes probablement les 2 uniques terriens de la galaxie. Cette météorite atteindra la Terre dans un peu moins de 48 heures. La planète sera alors totalement détruite. La téléportation aura lieu dans moins d'1 minute. La Terra, any 2428, en algun lloc d'una altra galàxia. Els que han gosat sortir de la fortalesa no han tornat mai més. M'ho crec, però nosaltres tenim una cosa que els altres desconeixen. Uns cinturons paratemporals que ens permeten fer un salt de 2 segons cap al passat. I que ens fan ser invisibles. Tinc la millor fruita de París, la millor! Una dotzena de pomes per només 2 crèdits, només 2 crèdits! Veniu a tastar-les! Fem un mos abans d'anar a veure la Torre Eiffel? Els àngels de la mort! Mireu-los! Valerian y Lorelin. Una pausa en el temps. Oh, què és això? L'únic que tinc clar és que són robots. Sí, són els soldats que envien Tankerville en les seves expedicions de càstig. És un exèrcit d'androides. En Tankerville! Fidels terrícoles, entre vosaltres hi ha 2 criminals molt perillosos. Vull que me'ls porteu. Si no, us exterminaré a tots. Us dono 24 hores. De moment us faré una petita demostració del que us espera si em desobeïu. Lorelin, activa el cinturó, de pressa! Hem d'entrar a la fortalesa abans que aixequin el pont llevadís. Ja ho sé, calla i corre! Vinga, avall! És el general González, un dels aliats d'en Tankerville. Seguim-lo. Són pràctics, aquests cinturons paratemporals. Primera planta, restaurant panoràmic. Espereu-me aquí. A les seves ordres! Identificació de les empremtes correcta. Identificació de la retina correcta. Accés autoritzat. En Wilfrid i en Raymond són pastats i tots 2 són uns tirants. Els hi deuen i de família. Si et cases amb mi, viuràs envoltada de riquesa el que et queda de vida. M'honora la vostra proposta, noble cavaller, però una pidolaire com jo l'únic que faria és embrutar la vostra reputació. On s'has vist això? Com pot ser que un indigent com tu rebutgi la meva proposta? T'ofereixo poder i riquesa. Jo veig que no ho he entès. Jo no vull poder ni riquesa, i menys venint d'un vell com tu. Ostres, tu, només de pensar-hi,
Hauries pogut acabar governant tot Normandia. Sí, i tu amb una soga al coll. Tot un espectacle. És un gran honor poder destruir totes aquestes obres de la civilització terrícola. Un altre que està ben tocat del bolet. I per què ens hem hagut d'esperar fins avui? Perquè estava escrit, no som una colla de monstres. Per això, d'aquí a 8 minuts exactament, ordenarà l'alto al foc als àngels de la mort i a l'exèrcit d'androides. Suposo que això també estava escrit. Veig que ho comença a entendre. No serà fàcil capturar en Valerian i la Lorelin. Segur que porten cinturons paratemporals. Això tant se val. Demà tot s'arreglarà, observi. Això és el que passarà d'aquí a poques hores. Aquest matrimoni se celebrarà al Saló Panoràmic de la Torre Eiffel. Raimon de Tancarville, acceptes la Lorelin com a esposa i promets respectar-la fins que la mort us separi? Valerian, m'ho vas prometre. L'accepto. Lorelin, accepta Raimon? No l'accepto! No l'acceptaré mai! El senyor Albert! Aquesta vegada sí que s'ha acabat Tancarville. Què hi fa aquí? No hauria d'haver vingut. M'hi he vist obligat. A més, només faig el que hauria fet en Valerian si hi fos. Sabia que d'una manera o d'una altra en Valerian i la Lorelin acabarien portant-me fins a tu. Per això sempre m'he volgut assegurar que no els hi passés res. No sou els únics que teniu cinturons paratemporals i que podeu jugar amb el temps. Perfecte! I m'imagino que això em donarà les coordenades del teu amagatall, benvolgut Albert. I ara que continuï la cerimònia. Això no pot acabar així. Em casaré amb en Tancarville i capturaran el senyor Albert. No! Només és un dels desenllaços possibles. Tot això encara no ha passat. General, tot va exactament com ho tenia previst. I es pot retirar. Si pot predir el futur, és que té el mateix sistema de vigilància de l'espai-temps que el senyor Albert. Punt central, capital de la galàxia. Parlament Galàctic. Honorables diputats, com a president del Parlament Galàctic, us exigeixo que aproveu aquest nomenament. El gran emperador de Blagos ha de ser governador absolut de tota la galàxia. Us vau prometre que governaríeu amb democràcia. Això és una dictadura. Es volen apoderar de tota la galàxia. No ho podem acceptar. Això és absurd! Volen que votem per Silenci! Respecte pel president! Exigim ara mateix la dimissió d'en Gorg Godol! Hem de fer fora els Blagos del Parlament! Això no és una democràcia! Això no es pot permetre! Dimissió! Dimissió! Fora en Gorg Godol! I ara passem a la votació. Qui aprova la moció? Aprovada per majoria absoluta. Això sí que no m'ho esperava. Planeta Androgun. Us parla Darla Desic, en directe des del Parlament Galàctic. Després del cop d'estat encapçalat per Gorg Godol, el gran emperador ha estat elegit per unanimitat governador absolut de tota la galàxia. La missió ha sigut un gran èxit. Ja som els amos del Parlament Galàctic. La meva enhorabona. Li agraeixo el compliment, amo. Amo? He enviat una flota de naus de combat a Androgun perquè elimini tots els rebels antiblagos que puguin quedar vius. Les forces d'ocupació ja s'han apoderat de tots els planetes. Estic molt content de la feina que has fet. Moltes gràcies. En Tancarville és el cap dels Blagos? Bé us sembla. El que no entenc és com s'ho ha fet per sotmetre el gran emperador.
Benvolgut, Wilfrid. Estaries tan orgullós de mi si em poguessis veure. Per fi el destí dels Tancarville es farà realitat i ens convertirem en els amos de l'univers. Ara t'he de deixar. M'esperen al laboratori. Estem baixant cap al soterrani. Tothom li té por. Bon dia, senyor. Bon dia, Rachel. Tinc entès que tens una bona notícia. Sí, per fi hem pogut crear un gran emperador que serà indestructible, immortal. Perfecte, magnífic. Feia molt de temps que l'esperava, aquest moment. Hem seguit les seves instruccions. Hem augmentat la capacitat del processador cerebral amb 2 milions de gigahertz. La pell feta de viridi 24 li permetrà aguantar una explosió nuclear i pot pondre fins a 5.000 ous diaris. Per fi ho hem aconseguit. Els Blagos els va crear en Tancarville. Ara sí que ha arribat l'hora. Tinc problemes amb el cinturó paratemporal. Em sembla que se m'ha espatllat. Em tornarà a enviar al present. Què faig? Passi el que passi, t'ho queda't al passat. No intentis salvar-me. Gairebé ja ho tenim. Si ens atrapen a tots dos, qui li pararà els peus en Tancarville? Et prometo que et vindré a buscar, encara que sigui l'última cosa que faci. Te'n dono la paraula. Arriba just a temps, benvolguda Lorelin. Caram, veig que no perds gens el temps. Has destruït el cinturó paratemporal. No fos cas que descobrís les coordenades del senyor Albert, oi? El senyor Albert? No tinc ni idea de qui em parla. Tant se val, ja sé quin és el seu destí. De la mateixa manera que sabia que ara tu apareixeries aquí. I que destruiries el cinturó. I també deu saber on és ara mateix en Valerian, esclar. En Valerian és un noi amb molts recursos, però massa confiat, i això serà la seva perdició. També sap què li passarà? Evidentment, però parlem de tu. Deus estar cansada. T'acompanyaré a la teva cambra. Demà serà un dia molt important per tu. Ah, sí? Sí. Demà et convertiràs en la meva esposa. Esclar, les imatges que hem vist abans. El casament a la Torre Eiffel. Poden passar moltes coses encara. De moment m'agradaria que m'expliqués què és tot això. Serà un plaer. Jo no tinc secrets per la meva futura esposa. Fa uns anys vaig crear una nova espècie a partir de l'ADN d'un humà, d'un insecte i d'un calamar, els Blagos. Són unes criatures excepcionals. Totes neixen d'una mateixa matriu, el gran emperador. Segueixen el mateix patró que les abelles i que les formigues. Els primers emperadors eren capaços de pondre fins a 2.000 ous diaris. A tots els nounats se'ls hi col·locava un implant que els feia obedients i els hi donava set de poder. Un cop creada l'espècie, vaig fer un salt de 4.000 anys cap al passat a bord d'una nau espacial. Llavors vaig portar al gran emperador uns quants descendents seus i uns quants milers d'ous a un planeta desert. Va ser així com vaig crear el poderós Imperi Blagos, que ara mateix és amo i senyor de tota la galàxia. De fet, aviat podrem parlar de la galàxia Blagos. Aquest és el prototip del gran emperador d'ara, el cap de la dinastia Blagos, que de fet ha quedat obsolet. Fins ara només vivien 100 anys els grans emperadors i cada segle els havíem de substituir, però això ja s'ha acabat. Aquest pla només se li pot acudir a un monstre. Per què la vol esclavitzar tota la galàxia? Perquè tenir el destí de centenars de milions d'éssers vius a les nostres mans ens situa a l'altura dels déus. Nosaltres, els Tancarville, sempre hem estat per sobre dels altres mortals. Vostè el que passa és que està sonat. Si t'interessa, aquí hi ha els arxius de tota la meva recerca, tota la meva obra. Si el Parlament Galàctic ho veiés, seria la fi de la supremacia dels Blagos i de la seva obra.
Tens raó, a mi també és el primer que m'ha vingut al cap. I això? Què és aquest arxiu? Quin arxiu? Aquest d'aquí. El que du el nom de la Pirna El Cali. La Pirna. Ja fa temps que em vaig adonar que els Blagos tenien una intel·ligència limitada i no podrien conquerir la galàxia sols. Per això els hi vaig buscar una aliada, que és la Pirna El Cali. Jo no li penso donar la benvinguda. Oh, princesa Pirna, és molt amable d'haver vingut a rebre'ns en persona. Li agraeixo. Tracta'm de comodora, no de princesa. Sóc la comandant en cap de la flota d'Axis. A les seves ordres. Com pot ser tan incompetent? Ja n'hi ha prou, princesa Pirna. Es dirigeixen a punt central. Què? És un ordre. No, jo no rebo ordres de ningú. Poca discreció! Oh, el meu destí és arribar dalt de tot. Aquí m'hi sento com a casa. Sí, algun dia seràs l'emperadriu del davant. Molt més lluny arribaré, molt més. Ara som aliats, benvolguda princesa. A partir d'avui canviaran moltes coses a la galàxia. N'estic convençuda, majestat. He de copiar tots aquests arxius com sigui. Així la Pirna també està sota les seves ordres? Evidentment, aquí hi és tot. Algun dia t'ensenyaré com la vaig sotmetre a la meva voluntat. Segur que t'agradarà saber-ho. El futur està tot escrit aquí, i l'he escrit jo. És un guió definitiu tancat. Ja no se'n pot canviar res. Ningú té prou poder per modificar el que jo he imaginat. Segueix-me, t'acompanyaré a la teva cambra. Tregui'm les mans del damunt. Tranquil, no perdis la calma. No passa res. Ara l'últim que has de fer és perdre els nervis. Tranquil, no facis cap bestiesa. Perfecte. Ara només m'he d'esperar que se'n vagin tots. Ja està, me'n torno a la Tempus Fugit. Escòcia, segle XIX. Base secreta del senyor Albert. Ronda, t'envio unes noves coordenades espaciotemporals. Bon dia, Valerian. On és la Lorelei? Ja t'ho explicaré després. Prepara't per l'enlairament. Entesos. Quina cara que fas? Sembla que se t'emportin a la forca. Ho sento, ara no estic d'humor. Que tinguis molta sort, Valerian. El futur depèn de tu, ara. Hotel Galaxy Palace. Fa hores que t'esperes, que t'ha deixat plantar la teva nòvia. Vols prendre alguna altra cosa? No, gràcies, i no tinc nòvia. No m'ho acabo de creure, que encara no l'hagin casat un noi tan guapo com tu. Toca el 2. Oh! Hola, Pirna. Ja estava a punt de marxar. No portes el penjoll antitelepàtic avui? No. Hem de parlar. Segueix-me. No vulguis fer res, perquè ho detectaré de seguida. Ja saps que amb mi no s'hi juga. Està molt bé aquesta casa per tu sola. Saps que et podia haver fet detenir i executar? Era un risc que havia de córrer. Per què no ho has fet? No em trobes molt més interessant que la Lorelei? Què et penses, que t'he vingut a veure per això? Casa't amb mi i regnarem junts. Jo t'ofereixo poder i riquesa. Com vols que em casi amb tu? Em pensava que no em suportaves i que em volies veure mort. El que passa és que em pensava que estaves enamorat de la Lorelei, però ara ella ja no ens molestarà més. Tu saps que et mereixes molt més. Et mereixes algú que t'apreciï tal com ets. Sé qui ets en realitat i per què et comportes d'aquesta manera.
Aquí hi ha moltes coses que estic segur que t'interessaran. Va ser així com vaig crear el poderós imperi dels Blagos, que ara mateix és amo i senyor de tota la galàxia. No, no pot ser. Va ser aquest terrícola el que va crear els Blagos amb Tancarville? Sí, és un home que està sonat i que només viu per fer mal. I ara t'ensenyaré una cosa que t'afecta a tu personalment. M'estimaria més que no l'haguessis de veure, però no tinc cap altra opció. Però si sóc jo! Una estrella, un xingú i una nau espacial. Molt bé, Pirna, les has endevinat totes. Reina, ets la telèpata més precoç de tota la galàxia. Això vol dir que era tot el vostre do. Pare! Mare! Pirna! Mare! Tu i jo acabarem sent molt bons amics, Pirna, ja ho veuràs. No vaig ser jo el que va eliminar els teus pares, va ser Latral, que sempre t'ha odiat i odiava el teu pare i la teva mare. Latral és l'encarnació del mal. Quan siguis major d'edat, t'aliaràs amb el gran emperador dels Blagos i te'n podràs venjar. A partir d'ara, el que donarà sentit a la teva vida serà l'odi. Ho sento. Em sap molt de greu. No me les hauries d'haver ensenyat, aquestes imatges! Acabes de firmar la teva sentència de mort! Bon dia, amor meu, has dormit bé? Fas molt de goig. Per fi ha arribat el gran dia. La cerimònia serà avui a les 6 de la tarda. Tant me fa. Ja veig que encara tens l'esperança que en Valerian et vingui a salvar a l'últim moment. Però em sap greu haver-te de dir que la cosa no anirà així, perquè exactament d'aquí a un minut deixarà de ser entre nosaltres. És impossible! Ja t'ho vaig dir, que tot estava escrit. Acompanya'm. Us parla Darla de Zik, en directe des de Punt Central. Som a l'ambaixada del Dabar, ocupada pels Blagos. Estem a punt d'assistir a l'execució pública d'en Valerian, una pràctica cruel que s'havia abolit fa 1.500 anys. La princesa Pirna dirigirà unes paraules als nostres espectadors. Enemics de l'Aliança dels Blagos, rebels de tota la galàxia, que aquesta execució us serveixi d'exemple. Vet aquí el destí que us espera. Tots preparats! No!